L'Arxiu Comarcal de l'Alt Urgell acollirà fins al 27 de setembre l'exposició La Seu, Today and Before, on es poden veure instantànies de la ciutat d'ara i des de mitjans del segle XX. L'exposició l'ha dut a terme la Magdalena Siolskowska, voluntària europea de l'Oficina Jove de l'Alt Urgell, que els darrers 6 mesos ha fet el voluntariat a la comarca. Amb aquesta exposició, Magdalena ha volgut donar el seu punt de vista sobre el pas del temps a la Seu d'Urgell, ja que ha combinat fotos pròpies de la ciutat amb imatges del fons de l'Arxiu Comarcal. Esa es la exposición que yo he hecho con cooperación con Archivo Comarcal y son las fotografías antiguas de Archivo y también míos que yo he hecho en la SEU y es como comparación de fotografías antiguas i modernes. L'exposició ofereix la possibilitat de veure per primera vegada i en exclusiva fotografies del fons Josep Maria Esclusa que l'Arxiu Comarcal encara està tractant. El gran valor afegit d'aquesta exposició és el material fotogràfic i és el primer cop que des de l'Arxiu fem difusió d'un dels fons més importants que tenim ara mateix, que és el fons Esclusa, un fons que va ser ingressat fa relativament poc i que està a la mateixa alçada que el fons Plandolit o el fons Planella. Aquestes imatges permeten cobrir un període de la història de la Seu, fins ara no cobert en la seva totalitat dintre dels fons de l'arxiu, que aniria des dels anys 50 fins als anys 90. I hem de destacar l'extraordinària qualitat. L'Arxiu Comarcal de l'Alt Urgell continuarà treballant sobre el fons Josep Maria Esclusa, que està format per més de 4.000 negatius i del que farà una exposició quan acabi el treball de documentació i digitalització.